Benvingut a la tertúlia de bàsquet. Em permeteu que representi un parell de setmanes. Ara explicarem per què. Avui hem de parlar de moltes coses. De l'Eurocup, evidentment, del partit que vam viure ahir a l'Olímpic, de la Lliga Femenina, que comença també aquí a Badalona, tot i que ja ha arrencat oficialment, i de moltes altres coses, també de la Lliga de Sabadell, lògicament. I ho volem fer, com sempre, amb les millors persones, les persones més preparades per parlar-ne. Un d'ells, el president de la penya, Juan Morales. Avui no sé... Si fa bon dia, bona tarda, bona nit... Ha habido semanas mejores. Ha habido semanas mejores, me la pensava. Avui tenim nosaltres a la Jèssica García, a qui li donem la benvinguda a la tertúlia, Jèssica, i ara ho explicarem millor, però també a les retransmissions de la penya femenina Ràdio Ciutat, que és un projecte maco-maco, eh, Jèssica? Moltes gràcies. I ara en parlarem amb ella i també amb en Mangui, que a partir d'ara és el nou oient de les tertúlies dels partits de la penya femenina a Lliga Femenina 1, aquesta Lliga Femenina Endesa. Bona nit. Tenim un equiparro. Sí, home, l'altre dia va ser una gran victòria. Vaig veure que havien guanyat a 30 al camp del Vigo, que Vigo, no sé ara com és, però antigament era un equip molt punter en el bàsquet femení, fa molts anys, eh? No, no, ja vaig dir... Quan jo era jove. La setmana passada, ara en parlarem, perquè la setmana passada ja vaig dir que hi ha un equipet potent. Quan jo era jove, el Celta era, amb la Marisol Paino i altres, era un equip punter. Fa molt bona pinta aquest joventut, i no ho diem tant perquè siguem del joventut, eh? És perquè fa molt bona pinta aquest joventut. Em toca primer començar, per això, en aquest partit d'Eurocup. No sé com preguntar-ho, Juan, en què? Com vas no viure, com vas patir el partit d'ahir? Perquè que jo recordi, o almenys des de la meva experiència, un dels pitjors que hem vist els darrers temps en molts aspectes, no? Bueno, depende de hasta dónde ampliemos el concepto darrers temps, ¿no? Pero, bueno. De esta temporada, sin duda, porque yo creo que una de las cosas que había definido al equipo este año es que saliendo bien o mal las cosas, dijésemos, pues se peleaba y se estaba en el partido, y ayer pues esto no ocurrió, ¿no? Hubo un momento que cuando ya las cosas se pusieron cuesta arriba, pues realmente las sensaciones que el equipo... le faltó ese espíritu competitivo que había tenido otros partidos para remontar o para pelear hasta el final, ¿no? Y bueno, pues siempre es duro perder en casa y siempre es duro perder esa diferencia en casa. Analitzarem diferents aspectes d'aquest partit, Jèssica, però en tot cas, ho deia una mica en Juan ara, eh? Hi ha coses que no poden passar en un partit de bàsquet professional i segurament ahir vam veure alguna d'elles que sobretot no acabar abaixant els braços, perquè al final, en què ja sàpigues que vas a perdre, s'ha de competir i... No dic que no sigui fàcil, perquè evidentment, anímicament, un veu que el partit se'n va i que no hi ha res a fer, i és difícil, però la sensació del final va ser una mica... que no es podia... impotència, d'alguna manera. Quan les coses no surten és molt complicat, però sí que és veritat que la desconnexió que va tenir l'equip, sobretot a l'últim quart, va ser una cosa que... no pot passar, perquè ja veníem d'aquestes sensacions una mica Saragossa i ens va tornar a passar, i repetir-les dos cops es fa dur. No sé... No, yo creo que lo de Zaragoza es diferente. Yo creo que en Zaragoza hacemos una mala primera parte, una excelente segunda parte y con 50 segundos para acabar el partido apagamos el cerebro. Porque exacto, no tiene otra explicación. Exacto, ahí es donde iba, que hay una desconexión más corta, pero sí. Hay una desconexión también. Y sí que es verdad que ayer fue mucho más grande la desconexión. Tu vas veure els dos partits, el Mangui? El d'ahir sí, el de dissabte no. Bueno, el de dissabte. Jo crec que el d'ahir és una mica fruit de una mica la frustració del partit de dissabte, no? Tu pots perdre a casa i pots sortir mal partit com va sortir ahir, o sigui, això de baixar els braços. Jo crec que no, ja, si tu t'hi fixes als altres equips, molts els hi passa aquestes coses. A l'Ulm, a l'Eurolliga, a l'Eurocup, portava tres partits seguits guanyant de pallissa i el dia ahir, abans d'ahir, perda 40 a fora, no sigui. El Girona perd a casa de 30 contra... i venia de guanyar el Manresa, que Manresa, doncs, sí, tu tens partits dolents, pots tindre un partit dolent. No és excusa, però l'arbitratge tampoc els va acompanyar i vaig veure el partit i l'arbitratge va ser molt rigorós. Evidentment, hi ha coses millorables, com a Saragossa, que són els tiros lliures que ja va passar a Polònia, que va passar contra Saragossa, que va ser també encara pitjor que Polònia, ahir també va ser els tiros lliures, i aquestes coses van minant. I a mi el que em va sorprendre és que amb jugadors experts i veteranos els hi afecti tant la derrota de dissabte. És veritat que és una putada i és perquè és un rival directe, com deia jo, per entrar a la Copa i tot això. Però amb l'experiència que tenen molts, no et pot afectar tant com ahir de baixar els braços, no l'últim quart, sinó el tercer quart, tres faltes en tot el tercer quart, quan encara estàs amb el partit igualat, és que llavors hi ha un... O sigui, estàs ja... no estàs centrat, però bueno,
dissabte tens el Breogán aquí que si surts amb bona mentalitat ho pots arreglar, i aquestes coses sí, no s'ha de fer aquí foc d'una situació que a tothom li ha passat, i a tots els equips els hi passa durant la temporada, o sigui, no passa res, sí, mal partit, bueno, has d'arreglar-ho. Així en directe, Juan, a tu què és el que et va donar més neguit dels errors d'ahir? Ara deia els tits lliures, és una de les tèdiques més preocupats, els tits lliures, però també deia Pau Ribas, ostres, de 3, hem fallat molt de 3, o sigui, haver molt desencert en quant a la anotació, però és el que més et va preocupar, és el desencert en anotació, o vas veure coses que et van crear més neguit? No, hombre, para un equipo de altísimo nivel fallar tantos tiros libres es un poco farragoso. Joder, el otro equipo no falla, ¿sabes? Entonces ahí tú tienes puntos que te estás dejando. Yo, en fin, agradezco un poco el planteamiento de Mangui, ¿no? Por no dramatizar, pero sí que es verdad que este equipo cuando ha competido desde detrás, ¿no? Yo creo que ayer detrás nos faltó la calidad que hemos tenido otros partidos. Entonces, claro, cuando estás metiendo es más fácil defender, pero por otro lado, cuando estás fallón, y ayer estuvimos fallones, pues te tienes que ir al básico, y el básico que es defender. Claro, sí. Y si tengo que hacer el partido feo para ganar, pues ganar. Entonces, ayer la verdad es que fue un mal partido, o sea, fue un mal partido en general, y ya está. Pero sobre todo me duele ver cuando el otro equipo te hace bandejas porque ha habido una falta de comunicación. Esto es lo que a mí sí que me duele. Luego, oye, si levanta buenos tiros de 3 y los fallas, hombre, pues es lo que hay, para ganar tienes que meter, pero el acierto depende del momento y viene y va. Ja, no hi ha coses tan dolentes tampoc, el meu plantejament, que sempre dic jo, que els joves han de jugar a l'Eurocup per formar-se, doncs ahir el Rússic va jugar 25 i el Carac 24, o sigui, aviam, que si jugues amb els joves també pot passar això, que no tenen, o sigui, aviam, que no tot és tan dolent, passa que també em va faltar que jugués una mica l'holandès, no?, però els altres, i que el Rússic és el partit que ha jugat més minuts, i el Carac més o menys, no? Sí, de fet el Carac era, si no m'equivoco, a mitja part dels màxims anotadors juntament amb Toni. Evidentment que és dolent perdre a casa i més de 23 i t'ho fan per la tele i més tal, no sé què, però això igual et serveix ara per fer un estirón a la Lliga. Bueno, també es van veure moltes coses que estan en construcció encara. Una mica el que deia el Juan, hi havia hagut partits que hem estat defensant molt bé i ahir va haver-hi errors que es veuen que estan en construcció i en atac, exactament. Es veien sistemes que altres setmanes s'estaven fent unes coses i ahir s'estaven fent unes altres. Així que jo també penso que l'equip està en plena construcció. Hi ha brots verds, lògicament, ho dèieu ara, Tomic, Rússic, Crac, no? Em va agradar, vaig veure detalls durant la partida, aquells partits que a vegades no surt mai res i que t'estàs fixant en altres coses, que quan la cosa ja estava més o menys decidida, jo veia, per exemple, Yannick Crac corregint coses amb Rússic, no? Rússic a la vegada aprofitant per parlar amb Tomic, que ja és un referent, lògicament, però que també joves ajudant a joves i una mica aquesta cosa que parlava una mica la Jessica, no? La importància també de, bueno, escolta, estàs vivint un mal partit, però a cada partit s'ha de construir i mostra és com el rerefons, no? El rerefons que hi ha pista i les coses que vas veient que es van treballant, no? Que segurament que Dani Miret això ho té molt acotat, no? Yo creo que el equipo ha demostrado que es capaz de rendir a muy alto nivel, insisto, yo creo que la segunda parte de Zaragoza fue excelente, creo que incluso ayer tuvimos 5 minutos excelentes, o sea, cuando remontamos 10 puntos y nos pusimos a defender y realmente a ellos se les hizo de noche, bueno, pues falta que esto tenga consistencia, no? Y tenga continuidad para ganar los partidos. I l'equip d'ahir, aviam, l'equip d'ahir portava 3 derrotes, però per el que vaig veure jo és un bon equip. El que passa és que, bueno, l'entorn tot, hòstia, aquests porten 3 partits perduts, aquests tios no sé què, i aquests tios la toquen i jugaven, o sigui, no són mancos. En Taylor, que venia d'estar al Real Madrid, no?, de com segona espasa, i ve aquí per fer... Una mica també, un jugador una mica incerso, però bueno... Sí, bueno... Ja comencem. Una nota, no sé si negativa, però que és comú a Saragossa i que és comú al partit d'ahir contra els Wolves, va ser Artem Pustovi. Va tornar a passar, no sé si justament pensava, mira, avui l'Artem es referà del que va passar a Saragossa,
No sé si ens hem de preocupar de... o és fruit del moment, si el jugador s'ho ha de replantejar en aquest sentit a nivell de professional, eh? Si és molt comú, no li he preguntat tant en Juanan, però no directament en Juanan, però si hem de preocupar-nos que a vegades jugadors d'aquesta magnitud, d'aquesta experiència, a vegades tinguin moments de, a pista o tan seguits que, jo, que d'alguna manera... Jo si quieres te contesto, no tinc problema. No, no, o sea, ja, per no tirar-te a ti, però bueno, jo, si us ho vull preguntar tots, evidentment. Jo crec que Artem ha jugat bien para nosotros y volverá a jugar bien para nosotros. Y es verdad que no ha parado en todo el verano porque ha jugado otras competiciones en verano, pero también es verdad que ahora mismo está un poco desubicado dentro del equipo, ¿no? Entonces, pues se nota, ¿no? Él tiene que hacer todo lo posible por reubicarse y nosotros ayudarle, pero es evidente que viene de una mala racha, no solo de rendimiento, sino de gestión de la frustración, ¿no? Oye, pues, me pitan o no me pitan, bueno, pues está muy bien, forma parte del juego y hay que seguir. De hecho, en Zaragoza él rápidamente se cargó de faltas, sí. Y eso fue una de las cosas que nos hizo ir también un poco de culo. Sí. No, això passa normalment, eh? Els jugadors grans i que no són finos estilistes els hi piten moltes faltes inexistents. Ahir, per exemple, la cinquena falta, o sigui, jo no la vaig veure enlloc. I això li passava, doncs, no sé si us en recordeu, al Romà, li passava moltes vegades, que era molt gros i li pitaven unes faltes. I els tios grossos que no són finos estilistes, sí, elàstics i que ho fan maco, els hi piten més de lo normal perquè, bueno, perquè són el que són grossos i, bueno, Juan, ¿qué te voy a contar, no? ¿Qué te voy a contar? Sí, sí, sí. De jugadores que no son finos estilistas me puedes poner en ese grupo. No, però que et pitaven moltes faltes moltes vegades, que eren inexistents, el que passa que l'equip contrari es preocupava de fer, de gesticular i tal. Bueno, yo creo que además este año hay un cambio de criterio arbitral, pero está anunciado y penaliza mucho esto de fijar a tu hombre para pedir la posición, y eso forma parte de su juego, y tiene que aprender que lo que otras temporadas él podía ponerse ahí dentro y fijar a su hombre, pues este año le van a penalizar más, y él dice, sí, claro, me pitas falta a mí, pero a mí me están pegando y las suyas no las pitas, ¿no? Y insisto, gestionar esa frustración, creo que ahí acabamos de ver una falta que le pita en ataque. Esto nos falta, sí, bueno, esto es falta ya, de ataque, aquí ya estaba enfadado. No, pero ahí dice, pero porque es mía y no suya, ¿no? Nos estamos pegando los dos, ¿no? Sí, sí. No, i això que dius, jo sempre ho he vist molt difícil, no? D'alguna manera tu tens uns dejes, no? Que és el que estàs dient en català, unes fixacions a l'hora de jugar i que canviïn una norma i de cop ho hagis de fer diferent, no ha de ser fàcil per molts jugadors, no? Bueno, però són deportistes professionals. No, no, clar, no els justifico. Però sí, però trigaran unes setmanes en agafar-li el pollo, no? Sí, entendre, igual que les antiesportives, també trigaran unes setmanes en acceptar i demanar això és antiesportiva quan no ho és. Abans de marxar al bàsquet femení, que tinc moltes ganes de parlar del bàsquet femení avui, repassem una mica la jornada CB, algunes sorpreses caltes a banda del partit de, no sé per sorpresa, però per la derrota de la penya Saragossa, el Madrid que va tornar a perdre, no sé si us sorprèn, és molt d'hora, ho diem sempre, és tercera jornada, però no sé si és un símptoma, és una casualitat, com vam veure això, perquè va tornar a perdre aquest cas a Bilbao. O almenys una sorpresa de la jornada, el Madrid que perdi no acostuma a ser habitual. Home, el Bilbao va fer un molt bon partit, un partit molt seriós, molt treballat, i bueno, el Madrid també està ara inclou a Lugo dintre de la rotació, que també és un jugador jove, que parlem també a la penya d'en Rússic, quan vols donar oportunitats als joves, també vas una miqueta més lent amb la millora de l'equip. Sí, el que passa que l'altre dia a Bilbao sí que va jugar un rato, però després veus el partit de l'Eurolliga el dimarts a Baskonia, que sí que el necessitaves perquè realment estaven en quadro i no el fa jugar, llavors dius, no entenc res, no? Si dimarts estan en quadro, que no té el Campazo que està sancionat, que l'altre que està lesionat, que el Feliz... I no té... Zero? No pot ser, no anem bé. No, o sigui, tenen un problema d'estructura. Bueno, yo creo que claramente tienen un problema de volver a construir los roles que tenían muy definidos hasta este verano, ¿no? Sí, bueno, pasa que yo creo que els veteranos que hi havien controlaven els tios aquests que tenen, que són perillosos, com el Musa i el... Los Brates. Los Brates. Sí, i aquests, aviam, són dos molt bons jugadors, però són una mica molt difícils d'entrenar. Bueno, sobretot és Sonja, no? Ja vam veure l'any passat amb declaracions que va fer. Són molt difícils d'entrenar. Llavors, si tens gent veterana que més o menys els conté i els vas controlant, però aquest any estan els dos desmadrats, o sigui... I bueno, jo crec que també han perdut una pareja que per a ells era fonamental, que és Chacho i Poirier. Sí.
Porque Poirier ese día tampoco está brillando, pero sí, Chacho bueno, le da mucho de comer. Sí, entonces, sí. No, sí, son jugadores que... Chacho está molts anys fora del Madrid i va tornar, però està molts anys fora i el Madrid... Però després encaixen a vegades com, si, com un guard. No. Que acceptaven molt el rol de ser els segons. Són els dos, i tant això, Musa com aquest, com Lefonja, són... Tothom vol jugar i tothom vol jugar molts minuts i són difícils. I jo crec que han perdido el Madrid respecto al año pasado, han perdido tres competidores en mejor o peor estado de forma, que son Coser, Rudy, Chacho y sobre todo Rudy, bien o mal de forma, él compite. Exacto. Y empuja a todo el mundo para competir. Sí. Yo creo que eso lo están echando menos. Y el año pasado se notaba, ¿no? En defensa, cuando Rudy quería, estaba bien en defensa, el equipo iba hacia adelante y en ataque era muy fluido todo. Cuando él no estaba, era cuando bajaba un poquito. Y sí, sí. También Tavares tampoco es... O sea, ha sigut un jugador determinant, però ara sembla que, com la renovació que ha fet, que sembli un jugador... vol fer com de Rudy, com de... Cerc, saps com ho van dir jo, que el meu estatus i el teu estatus és que ets molt bon jugador, però tu ets el que ets. O sigui, tu no pots ser un líder, no, o sigui, tu fes la teva feina ben feta i no... Va una mica com de... com de pare de les criatures, no? I... Bueno, perquè és com que està fent una mica de banderat del madridisme, sí, ara mateix, però, i no ho ha viscut durant tants ja anys com, ja no com els bé, altres. L'any passat ja no va estar bé, i aquest any a la renovació no sé si el Madrid s'ha equivocat, però bueno. El tiempo dará y quitará razones, ¿no? Exacte. A la part de dalt, Unicaja, com un coet, ja no és novetat. El Barça sembla que culla, de moment culla, o s'haurà d'anar veient. Home, però és que vaig llegir l'altre dia... Els 2-3-0 d'aquesta temporada. A ti no te passen aquestes coses. L'altre dia vaig llegir, feien un article lluant en el director esportiu que tenen ara. Del Barça? Sí. I diu, no, perquè a més aquest any s'han gastat 5 milions més de pressupost que l'any passat. Diu, hòstia, tan fotuts que estan econòmicament, 5 milions més de pressupost a la secció de bàsquet. Dic, bueno, home, només faltaria que no anéssim bé. Jo de major quiero estar arruinat com el Barça. Home, han fitxat un jugador que deu valdre molts milions. Más, sí, necessitaven augmentar aquest pressupost en 5, en 6 o en 7. Sí, sí. Bueno, cada uno queda su camino, que sí, cada uno se casa, no? Els seus problemes. Resultats avoltats. Vam veure Pallissa, el que va partir el Girona, de 30. Per altra banda, potser no tan estrany a l'Andorra, que va arribar als 112 punts en el seu partit. No sé si us va sorprendre també el resultat de Girona, per exemple, el fet de... Sí, contra un rival directe per el... Difícil, no? Joder, és difícil de pair. Bueno, jo crec que el Granada la gent no l'havia valorat, no? Perquè els dos primers partits de Lliga havien jugat contra el camp del Barça i a casa Unicaja. I si veus el partit i veus tal, tenen un bon equip aquest any, eh? De fet, l'equip està bastant equilibrat i està bé. I llavors, doncs, el típic, vens de guanyar el Manresa, que tothom parlava del Manresa, i surts dient, ara, aquests de Granada, si hem perdut de 30 a camp del Barça i de 25 a casa amb l'Unicaja, si nosaltres venim de guanyar l'equip revelación. I la pressió i tot, i... I ara... Però tot i que l'equip estigui millor que el de l'any passat, jo les sensacions que tinc són les mateixes de l'any passat a l'inici, amb Girona. No, no, de Granada. Ah, de Granada, no, Granada. Girona té pitjor equip. Uf, Girona és patirant. Pensava que deies dir que el... Sí, no, no, de Granada, que venia de part dels dos primers partits. Bueno, però Granada sempre, l'any passat ja va competir, va acabar competint molts partits. Bueno, lo que pasa es que Granada, yo creo que ellos saben cuál es su liga. Sí. Ellos están plenamente mentalizados. Jo sé com els dos primers partits de Lliga han dit, nosaltres aquí no teníem opció, anem a preparar, la nostra Lliga comença el tercer partit. Teva, Lloberes. Olieron sangre y dijeron, espera, si puedo ganar de 30, no gano de 25, sí, sí, ¿eh? O sí, sea... Pero bueno. Ara sí que hem escapullat el bàsquet femení, estem davant d'una gran setmana també pel bàsquet femení, per molts motius. Un és que debuta la penya a casa, contra el Durant Maquinari Encino, eh? Un nom llarg, però el mític Encino. Una penya que tenim moltes ganes de veure en directe, que ja avancem, que ja vam anar dient que aquest any farem una aposta radiofònica, han fet tots els partits a casa, també els derbis catalans de la categoria contra el Unix Girona i el Cadí-la-Seu, i que anunciem avui una mica, Jessica, que ets, ara veiem la promo, l'hem currat aquesta promo, quan no t'agrada, tu no l'has vist? Sí, sí, sí. La Mer Guerra, que ha estat treballant tot això per començar la temporada amb molta empenta, i a part de fer una bona promo, hem fitxat a una bona comentarista, que és la Jessica. Jessica, primer de tot, et parlo d'això, després em parles una mica de la teva vida, del que estàs fent ara, però ara agafes un nou rol, que és ser comentarista a la ràdio. Com et prens aquesta nova aventura que t'hem enganyat a fer i que has acceptat? Pues totalment, tu dius, una aventura, un repte nou i diferent, i quan l'Albert m'ho va proposar, jo li vaig dir que encantada.
que m'agradava la idea, a part primer any de la penya a Lliga Femenina, que ens ho podríem passar superbé. A part, jo ja el porto escoltant molt de temps, l'Albert, les retransmissions que feia, sobretot la temporada passada, i jo ja li anava comentant per Twitter, t'has deixat això, eh? No sé què, ja l'anava punxant una mica. L'anava punxant una mica i ja, bueno, ja havíem parlat i teníem molt de coneixement del que hi feia, m'explicava com ho feia, així que encantada i amb moltes ganes. I hi ha un equip, ho dèiem la setmana passada amb en Juanan, de Maldí, que ho diguem nosaltres, el president i la premsa que seguim normalment l'equip, però les sensacions del partit, tant a la Lliga Catalana contra el Girona, el primer partit contra els campions, les actuals campiones de Lliga i de Supercopa a València, que vaig veure les sensacions, i evidentment, ara ja tenim la primera victòria, com dèiem en Mangui abans, a Vigo, que demostra que competitiu l'equip és, o sigui, s'ha fet un equip competitiu perquè ja ho han demostrat a la pista, de moment. Sí, sí, les sensacions del partit contra València van ser bones, perquè al final estàs competint contra, segurament, l'equip que sigui campió i finalista de la Final Four, possiblement, de l'Eurolliga, però veure-les jugar amb un joc tan dinàmic, un joc tan ràpid, el nivell defensiu contra el Celta, va ser increïble. Vam començar dominant el rebot i vam acabar dominant absolutament tot. O sigui, molt divertit l'equip. I a més una plantilla molt compensada, amb gent jove, amb gent veterana, gent experta dintre la categoria. Així que té molt bona pinta. Ara hem de veure aquest cap de setmana, que si no està necessitat de victòria, perquè ve de dues derrotes, i si ens farà estar allà dalt, on ens agradaria als panyeros, no? Estar i poder-nos ficar una Copa de la Reina. Sin pressión. A ver, Juan, es lo que nos gustaría, ¿no? No, sí, nos encantaría. Es lo que nos gustaría. Recién ascendidos, ¿eh? Sí, pero es verdad. Bueno, la premsa anem així, nosaltres anem a màxim. Pero esto ya se vivió con San Adrián. San Adrián el primer año que ascendió, esa misma temporada ya fue a la Copa de la Reina. Así que, bueno, sí que es verdad que es una lliga súper competitiva, porque ya dos equipos que potser marcaran molt la diferència per dalt, però tota la resta, les incorporacions que han fet els equips, està molt bé. Serà una lliga, jo penso, que de les últims 3-4 temporades més igualada. Et vull preguntar per aquest partit de Vigo aquesta setmana, Juanan, però deixa'm que acabi amb la Jèssica, perquè a veure, m'has de dir com t'ho faràs, perquè t'hem vist aquest cap de setmana, coincidir el calendari que debutes a les retransmissions de la ciutat, que venies amb el teu nou equip, que és el Safa Claró, a jugar contra el filial de la Penya, a la Copa Catalunya, ets directora tècnica també del Sant Pep, explica'm quin calendari tens, tens colorins per fer tot això aquesta temporada o què? Sí, exacte, tinc un calendari tot ple de colorins i vaig movent coses amunt i avall per poder-m'ho quadrar. Per poder encaixar. Sí, per poder encaixar tot. Bueno, serà complicat, però la veritat és que les tres coses que faré són tres reptes, tres coses que m'agraden molt i tres coses amb les que tinc moltes ganes. Tinc moltes ganes d'ajudar el Sant Pep a que torni a estar on ha estat. El masculí ja està funcionant com sempre, però el femení que torni a créixer. I dintre del Safa Claró, doncs, bueno, també era una experiència nova, sortir de Badalona, portar un equip de Copa Catalunya, així que, bueno, bé, i això de les retransmissions, doncs, més a més, ja acabar els diumenges i arribar al sofà a dormir, només. Tot el mateix, ara veiem el partit d'aquest cap de setmana, has vist quin fitxatge hem fet, Juanan? Hem fet un bon fitxatge, tu ja la coneixies, la Jèssica, l'hem vist passar per la Vinguella, per les categories inferiors també de la mateixa penya, aquí la veiem de visitant, era arribar aquest cap de setmana, tu vas veure el partit de Vigo, ara et va agrada? O sigui, tenim... Com o no? Com o no? T'agrada en el sentit que... No va patir, no va patir. Vam començar a veure la penya que dèiem que va veure aquesta temporada. A mi me gustó mucho del equipo, que jugó con muchísima energía. O sea, el equipo jugó con mucha energía, jugó a toda leche y bueno, me... contento. Creo que es verdad que, como has dicho, tenemos jugadoras jóvenes, tenemos jugadoras veteranas que conocen la categoría. Algunas las veiem aquí, amb el B, també. Y tenemos jugadoras de mucho nivel. O sea, sí, sí, Marian, Koulibaly és top en la Liga. Igual ho ha demostrat els dos partits, però aquest cap de setmana va ser brutal. Va dominar absolutament tot el rebot, tot el que feia, era domini absolut. Doncs aquí emplacem a tothom a escoltar a la Jèssica i a l'Albert Guerra aquest cap de setmana, diumenge a 2:15 des del Palau Olímpic, també hi seran Juanan, i en Mangui, evidentment. No, jo només vendré el dia del Cedis, que juga la meva amiga. Ens ho apunto. Jo soc del Cedis, ja ho saps que soc del Cedis, jo. Juanan.
Mangui menos de la Peña. No, no, no. Jo de la Lliga Femenina només conec una jugadora que és a més amiga meva, que és la Júlia Soler, que juga al Cedis. Ja, jo soc del Cedis, tinc camisetes del Cedis. Conoces al presidente de otro equipo. Més proper això. Moltes gràcies per venir. Que acabis bé la setmana. Sí, mira. Jèssica, tu segur que l'acabes bé, perquè l'acabaràs locutant aquest partit i fent no sé quantes coses més. Gràcies per venir. Moltes gràcies. I Mangui, ja saps. I on està Wally? Wally està a Brooklyn. Ho expliquem millor la setmana que ve, que hi ha un debut allà que sembla que hi ha un badaloní implicat. Jo acabem de parlar que està Xavier Estenos i alguns companys més amb Jordi Fernández per el debut a l'NBA. Ho expliquem millor la setmana que ve. Que hi hagi bona setmana. Thank you.